Si em dius et vull, que el sol fa el dia molt més llarg, i així robat tens el temps d'un rellotge aturat. Que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar. Ai, i així pren, i així pren tot el fet que et pugui donar, el camí que a poc escrius per demà. Que demà m'encara el fil de cada pas. Per això m'agrada boira cal caminar. Si t'ha agradat este vídeo que acabes de veure, subscriu-te al canal de YouTube de Family Duo. Vinga, a què esperes?